Jo amb 17 anyets estava estudiant medicina i evidentment el meu pare absolutament content. Ara amb el temps sé que els esforços que ell feia perquè jo pogués estudiar a la universitat i tenir una carrera que ell potser no havia arribat a tenir. I el que passa és que hem de pensar que estic parlant de l'any 74-75, era uns anys molt potents, molt convulsos. Aquelles classes amb 300 alumnes on el professor estava allà campistracs amb els grisos corrent per darrere i altres fent assemblees, etc. I doncs al final em vaig trobar que jo el que estava fent era començant a dibuixar i escriure en els propis apunts coses que no tenien res a veure amb l'estudi. No? Llavors em vaig donar compte que podia fer dues coses, o renunciar al que em demanava la meva, ja no diria el meu cos, sinó la meva ànima, no? O donar-li permís a que sortís, no? I vaig decidir el segon, donar permís, era plantar-me amb el meu pare amb 18 anys i dir-li que deixava la carrera. I me'n recordo, diu, però per fer-ne una altra? Dic, no, dic, per fer res. Diu, què vol dir per fer res? Dic, bueno, res, em vull conèixer a mi mateix, no? Conèixer-se el mateix vol dir que vaig començar a explorar tots els camps d'expressió que hi ha, no? Sigui escriure, sigui pintar, sigui música, viatjar. Bueno, el que realment crec jo que hauria de fer tothom als 17 o 18 anys. Que vaig apostar més pel món de l'experiència que pel plantar-me en uns estudis que no m'estaven donant la resposta a la medicina que jo he buscat i que més tard, per sort, crec que he trobat.